Obrim crònica política, ho fem a l'Ajuntament de Tarragona, on avui hi ha hagut plenari i on s'ha decidit que el consistori continuarà exercint com a acusació particular en el cas que s'ha de jutjar d'aquí 15 dies pels incidents que hi va haver l'any 2009 entre diverses activistes i la Guàrdia Urbana. Una de les encausades és la regidora de la CUP, Laia Estrada, que en el moment en què s'ha debatut ha abandonat el ple. Una vintena de persones d'entitats com Cau de Llunes han estat presents al plenari per donar suport als encausats de l'anomenat cas Bershka. Arriba al judici el 9 i 10 de novembre i els fets es remunten a l'any 2009, quan una performance a la Rambla Nova va acabar amb dues denúncies creuades. D'una banda, la botiga va denunciar els activistes que participaven en l'acció i de l'altra, els manifestants van denunciar els agents de la Urbana que hi van intervenir perquè creuen que es va tractar d'una agressió policial. La moció presentada per la CUP reclamava que l'Ajuntament es retiri del procediment judicial i deixi d'exercir l'acusació particular. No demanem l'absolució, no demanem que es demanin absolucions, sinó que ens comportem democràticament, que ens informem del cas. Hi ha vídeos penjats a YouTube encara avui, i que no embrutem el nom de l'Ajuntament d'aquesta ciutat prenent part per una de les parts. La part que, segons la nostra opinió i qualsevol visionat dels vídeos, així us ho farà saber, va ser la que va agredir, insultar i vexar. Durant el debat i la votació, la regidora de la CUP, Laia Estrada, una de les encausades, ha abandonat la sala de plens. La moció ha rebut, a més de la CUP, el suport d'Esquerra Republicana i Iniciativa i, per tant, no ha prosperat. Els vots del govern, Ciutadans i Convergència han tombat la moció i, per tant, l'Ajuntament seguirà personat en el cas. Des del govern, tant el portaveu del Partit Popular com el regidor de Seguretat i l'alcalde han defensat de forma aferrissada la tasca de la Urbana, present també al plenari. I l'alcalde de Tarragona ho farà sempre. Ho farà sempre. Ho fem amb tots els funcionaris, com hem dit. Facilitar la defensa. És evident que ens posem a la seva disposició a càrrec de l'erari públic. Això és evident. Però sempre estarem amb el servei, amb la tasca continuada de la Guàrdia Urbana i no dubtarem ni un moment. I més, evidentment, i especialment, si ens ho demanen els propis serveis. El ple